que els saben el que fan i quan demanen gent els envien. Jo no he anat mai. No soy ni... Hi vaig anar una vegada a cercar el sello per sellejar l'atur. No he entrat mai ni com ho fan. Jo més que demanaven gent amb un determinat perfil. Que hi ha hagut discussions? Sí, però les actes estan allí. I que me digui qualcú si es transparent o no es transparent. I si tens dubtes de les altres places que entrates, demanes l'auditoria o el que sigui i demanes a veure si, a més, els polítics no han format part de cap tribunal d'aquests. Són els tècnics, per allò no hi podem entrar, si no m'equivoc. I crec que en aquest cas, jo no sé si crec que la darrera va sortir ara, que era l'arxivera, jo m'ha vingut allí i m'ha dit aquesta és la tècnica, ah, molt bé. Ni en seu cas, hi ha molta gent que ni les conec, ni sé d'on són, ni d'on venien, només volíem que les proves se fossin bé, que provar els exàmens era millor, i ara és més. Hi havia un tribunal format, i jo de vegades entrava aquí i jo deia, ah, no, que avui hi ha tribunal, de què, d'això? Res més, crec que he estat molt transparent, i les actes ho diuen, passar-li una còpia compulsada, i això, que hi ha de vegades tirades en sobre el llit, clar que n'hi ha discussions, però les discussions és perquè això surti en net. I crec que jo, del que fa el SOIP, o la gent que va apuntar al SOIP, amb quin perfil s'hi apunta, no ho sé, això cal que t'ho digui. Damià, jo no ho crec, no ho sé, jo quan se'm van allà apuntar al SOIP, quin perfil donen. Nosaltres demanàvem perfils, i me'l van demanar, me'l van enviar aquests perfils. Bueno, jo sobre... Bueno, yo he dicho que no iba a hablar más, pero también por alusiones, es decir, en el SOIP sé cómo funciona porque mi hija concretamente, muchas amigas buscan siempre trabajo y sé cómo funcionan, que están siempre yendo a la orientadora laboral, que es la que le busca el trabajo. Es decir, citas, que las tengo aquí, citas con la orientadora para darle no un perfil, sino de todo lo que pueda trabajar. Hoy en día no es un perfil, son todos los perfiles donde pueda encajar. Y si alguien tiene dudas, lo de conserje siempre se ha presentado, aquí tengo la última, para ser subalterno, que es lo mismo en este caso, de Ayuntamiento de Palma, Ayuntamiento de todos los ayuntamientos, es decir, que echa instancias por todo, como cualquier joven que ha terminado y tiene ganas de trabajar. Es decir, no es porque sea la hija de una regidora, ya no tiene el derecho a trabajar en ningún sitio. Es decir, se está formando toda la vida y no tiene derecho. Y yo creo que en el SOIP no tiene que haber información privilegiada, es el SOIP el que elige. Y cuando ve que una persona está insistiendo tantísimo durante 2 años, yo creo que merece un respeto de escucharla y de acceder a las plazas, que luego no las llama o no les interesan, perfecto, me parece perfecto, pero tiene el derecho a... Y el SOIP, si alguien dice que se ha sobornado, pues que traiga pruebas, es decir, que traiga pruebas de que alguien ha ido al SOIP a sobornar. Yo no conozco a nadie del SOIP, ni nadie me conoce a mí. Entonces, es lo único que quiero dejar claro. Ni información privilegiada por mi parte, que es lo que a mí me toca, y si alguno lo está diciendo, se debería desmentirlo, porque esto no es información privilegiada, y menos esto que salió del PAC, que no es ninguna información, ni estas actas las había yo visto, de que se hacía una bolsa de trabajo, ni nada. Quiere decir que esto se demuestra con papeles. No, jo m'agradaria que me diguessis per què vas fer renunciar a aquesta persona, i d'ahir. No l'he fet renunciar jo. Aquí ella diu que tu li vas fer renunciar perquè eres la filla d'un regidor, i a canvi li vas firmar un paper, Toni. Jo renuncio i jo me comprometo. El mateix dia, la mateixa persona que ets tu. Aquesta persona diu mentida, aquesta lota. Jo t'ho dic que no la vaig forçar el que dimitigués. Però ell ho denuncia, ho denuncia per diaris. Diu mentida, diu. Però ja fem un paro. Toni, deixa'm que vas, que tinc la paraula jo. Jo només m'agradaria que me diguessis per què la vas fer renunciar, i llavors si, per el que me dius, si és vera. O sigui, que si no és vera tot això que diu ella, se l'ha d'haver inventat. Se lo voy a inventar, porque digo, me hicieron, os digo, fue obligada a renunciar a una plaza de funcionaria. Fue
jo no he fet renunciar a, la a això a ningú. No. I ell m'ha demanat, m'ajudarà? He dit, t'ajudaré, com m'ajut a la quantitat de gent que ve aquí. Cada dia en tens 5 o 6 asseguts. No sé per què venen això a cercar feina. No ho sé. Avui de matí, allà la millor mateix, davant del semàfor m'ha trobat un senyor. Diu, senyor alcalde, me tiene que usted ayudar. ¿Ayudar a qué? Es que no tengo trabajo. Bueno, dic, pues te'n vas a un entero laboral, com li vaig dir ella. I t'apuntes allà, dones el teu perfil de què fets, si és picapedrer, si és d'això, i entraràs dins d'això. I quan hi ha una feina, però no només una. Aquí me'n venen cada dia. I crec que els altres balles de la comarca també. Per què venen el balde? No ho sé, perquè la gent me diu, tu, vostè és alcalde, me tiene que ayudar. I vol que t'ajudi, jo no don places. I l'ajuntament, no me gustaría un trabajo y todo. No, perquè t'has de fer, he de fer oposicions i has sortit d'aquesta història. Dic, jo què sé, dic, jo no puc donar feina a mil i pico, quant de parats tenim a Son Cervera? 1.200, 1.300 aturats. Ja m'agradaria jo. Ja m'agradaria jo, però no és així. I aquesta lota, bueno, li vaig dir, jo te donaré una mà. Ja està, però jo no li vaig posar ja pistola, bé. Renuncia. No, que va, ni de molt. No hagués firmat, m'hagués denunciat en el jutge. Bé, Toni, jo, el que penses és que tu li vas dir que renunciaràs a feina i que a canvi tu li cercaries una altra feina. Ara dius que no, això s'ho inventa ell, per això s'ha anat a un diari. Tu t'apareix com una persona que està a l'atur, com si hagués un lloc de feina, jo mai renuncia perquè sí. Toni, ho pot vestir... Ja m'és igual si són d'almenys 9 mes. És igual. Ja el que crec és que, com tal de no dir la veritat, me diràs tot el que podràs, però no dir-me la veritat, com me comences a tenir acostumat a cada ple, a cada ple i a cada ple. Ja saps que conclusió que trec avui, bastantes de mentidetes, veig que de més hi ha un acte que m'agradaria molt que la deixem així, que en Déu mana, perquè si una persona la posen, que ha firmat un acte, i resulta que no era, i tu me dones la documentació, perquè ja no és final, és que me dones la documentació a l'herbalda. És que no en els tribunals, normalment, a l'herbalda. No som estant ni mateixos que som en aneu mateixos. Herbalda, no en el tribunal. I tu fa unes tones, un que te sent pres, que és que tu vens aquí i te diuen, mira, l'altre dia van en contra d'aquest senyor. Ara un que t'escolta, entén, que Herbalda va arribar aquí un dia i diuen, no, ara han contratat, han tret 20 places i han començat aquest 20, i tu no t'enteres de res. I si no t'enteres de res, també és greu, eh? Si no t'enteres de res. I per què ve la gent a tu? Sí, molta de magall. Saps per què és que ve la gent a tu? Perquè saben, sobretot ara, que firmes papers, que te compromets a cercar feina d'altra gent. I com que... Jo n'he vist una, últimament. Jo no t'ho dic això. Sí, i totes les baldes de la comarca deuen firmar papers que diuen que se comprometen a cercar feina. Segur que això és el moment normal del món. Però l'has enganada. I com que l'has enganada, se'n va un diari... Sí, se'n va un diari i ho denuncia. Perquè si no, no ho fa ningú. No he dit que per cap ajuntament de la comarca que algú se'n vagi un diari a dir m'han enganat, m'han dit que renunciar a una feina que me'n trobaria en una altra. Com que les enganen, llavors passen aquestes coses. I això és el que jo volia saber, que m'ha funcionat tot. L'enganes a ella i m'enganes a jo, diguem-me, que no va passar res. I mira quin fallon tenies muntat. Però bueno, almenys us ha servit perquè seguiré un poquet. I segueix que m'entenguent que segurament en les 60 places que ho tractes, Déu sap els fallons que no me diràs mai, però segurament que hi haurà hagut.